Supongo que... Ahí, César. Hem d'agrair també en este acte a la Ribera en bici, als dolçainers, a la comunitat de regants de Sueca, amb la presència del seu president, senyor Fortea, també a Josep Chaqués, a Carmen Serrano. Els sistemes aquàtics valencians. Com situar-se... ¡Con las banderes! Abre un poquito más la... Raquel, estira la punta. Ya está, ¿eh? Apoyem un sac Es dona vergonya que en un parc aquàtic com el nostre no es doni un cabdal d'aigua que necessita per a seguir millorant l'Albufera. Cal dragar les sèquies més importants i netejar els sediments que bloquegen les entrades principals d'aquestes sèquies. També cal netejar i dragar els ports del Palmar, Catarroja, Silla i Sollana. Cal netejar els ullals, cal netejar també tindre les goles ben netes en la seva eixida d'aigua al mar i que s'utilitzen les comportes per a que entre i isca el peix. Cal buscar noves solucions al problema de la palla d'arròs i com un mal menor cal cremar la palla com s'ha fet sempre. Volem una albufera viva, neta, plena d'esprella, d'aigua, d'algues, de peixos, d'aus de tots els tipus, on visquen el samaruc i el fartet. És per això que l'Albufera necessita més aigua del xúquer. L'Albufera necessita més aigua. Volem més aigua del xúquer per a l'Albufera. Demanem més aigua per a l'Albufera. Tots amb mi. Volem aigua per a l'Albufera. Volem aigua per a l'Albufera. I, com sabeu, l'Albufera és un lloc que té un fum de declaracions que reconeixen el seu valor mediambiental. És un aiguamoll Ramsar, és parc natural, forma part de la xarxa Natura 2000, però molt abans de totes aquestes declaracions era un lloc on convivia les granotes, els agrons, els peixos, els pescadors i els agricultors. Convivia la gent en una gran riquesa i una gran biodiversitat. I el que feia possible aquesta convivència, que és algo que se busca ara en molts llocs, era l'aigua, precisament. I aquesta aigua era la que feia possible que tot el món, i la gent també, poguera conviure així. I aquesta aigua l'havem perdut. Quan se va declarar parc natural, se va incloure en tota aquesta llista de reconeixements internacionals, precisament el que es volia era treballar per a arreglar el problema bàsic que tenim, i és recuperar aquesta aigua en quantitat i en qualitat, que és la que farà possible que tornem a tindre aquesta convivència de la gent
de la fauna i de la vegetació. El pla de conca garanteix això? No. I per què? Perquè, com han dit abans, garanteix menys aigua de la necessària. Garanteix una aigua que no sabem d'on vindrà. Va canviar, canviarà. Aigua del Xúquer, que és el vincle, l'aigua de qualitat que venia a l'Albufera, la canviarà per aigua de depuradores. I això no és la solució. Els excedents de reg se'ls emportarà el transvasament del Xúquer-Vinalopó i això tampoc és la solució. Per tant, necessitem reclamar aquesta aigua, necessitem quantitat d'aigua per a poder treballar per la qualitat, per a poder recuperar la transparència, l'estrella i que tornem a conviure la gent, la fauna, la vegetació, tots junts en un parc natural. El nou pla de conca que està a punt d'aprovar-se per Consell de Ministres és un pla continuista amb el pla de 1998. Aquest pla de 1998 va ser concebut per exprimir el Xúquer i els seus aqüífers i va estar fet d'esquenes a la natura. En aquest pla del 98 es va repartir aigua de paper a compte d'uns estalvis per la modernització dels regadius de la ribera que no tindrien en compte que tant l'Albufera com el Xúquer es nodrien dels retorns de reg que es pretenien estalviar. Aquest nou pla de conca és un mal pla per al Xúquer i l'Albufera i posa en perill el nostre futur. Per una banda, manté la sobreexplotació de la Manxa Oriental i dels aqüífers del Vinalopó. Reserva aigua del Xúquer per substituir extraccions insostenibles i noves expansions de regadius a Castella-La Manxa. Assigna uns cabals mínims, exigus, absolutament insuficients, que impedeixen que els nostres rius tornen a la vida. I al Palmar, terra i aigua de l'Albufera, diem ben fort no a aquest pla que ens condena junt al Xúquer i l'Albufera. Des de l'Albufera Viva fiquem de manifest l'interès per defensar la millora de l'actual situació i reclamar majors aportacions d'aigua per al llac i tots els rius que l'envolten. La falta d'aigua afecta de manera molt especial a qui viu al voltant del llac de l'Albufera. Per això necessitem algo més que escorrims per poder seguir conservant el nostre particular modo de vida, basat en la pesca i l'agricultura. Necessitem aigua de qualitat i en quantitat suficient per poder treballar i gaudir del medi. Necessitem de l'aigua per poder mantenir un espai natural equilibrat que permeta protegir i conservar l'ecosistema del que formem part. Necessitem que es contemple i execute la justa distribució i administració de l'aigua, vinga d'on vinga. I necessitem anar de la mà les institucions i la ciutadania per aconseguir-ho. Moltes gràcies a tots. ¿A qué?